La monarquia dels Àustries, l'últim monarca, Carles II, pujarà al tron en només 4 anys l'any 1665. Evidentment no podia governar perquè era un nen petit i serà la seva mare, Mariana d'Àustria, qui farà de regent fins l'any 1675, on se li concedirà la majoria d'edat al rei, tot i que aquesta majoria d'edat no era ni perquè ella era molt petit, ni perquè mai va ser una persona gran, mai va tenir una majoria d'edat ni mental ni físicament. Per què? Perquè Carles II era una persona molt malalta, tant física com mentalment. La consanguinitat dels matrimonis dels Àustries va portar que Carles II tingués moltíssims problemes. Penseu que anaven casant entre famílies, s'anaven casant entre ells, primos entre primos, i al final el pobre Carles II tenia moltíssims problemes. Era més que res, era un símbol molt manipulat per tothom dins de la corte. Fins i tot l'anomenaven l'hechizado, perquè fins i tot el propi Carles II es pensava que estava embruixat i va recórrer a fer-se exorcismes. Tenia depressions, tenia atacs epilèptics. En aquella època ràpidament deien que estaves posseït pel dimoni. Clar, aquests exorcismes no li van arreglar, no li van curar. I un dels problemes dins de l'àmbit geopolític més importants que va patir el pobre home és que era estèril. Tot i que el van casar, no va ser capaç de tenir un descendent. Com no va tenir un descendent, no n'hi havia un hereu més a la corona dels Àustries. Les potències europees van intentar posar els seus candidats i aquí qui va guanyar va ser França, i Lluís XIV de França va aconseguir que el testament de Carles II deixés la corona al seu net, a Felip d'Anjou. I això va passar l'any 1700, quan Carles II va morir. I clar, va morir i era una corona molt apetitosa per tothom i va esclatar una guerra de successió. La guerra de successió espanyola, que va implicar a molts països europeus. Què va passar? D'una banda tenim a França, que estava contenta perquè va aconseguir que la corona caigués en un rei francès, en un Borbó, Felip d'Anjou, però per altra banda tenia Gran Bretanya, que Gran Bretanya no volia tenir que el seu enemic, que era França, que era l'imperi espanyol, fos encara més gran. Doncs Gran Bretanya intentava col·locar dins del tron hispànic a l'arxiduc Carles d'Àustria. I a Gran Bretanya li recolzaven Àustria i Holanda. Àustria perquè era un dels Àustries. Això va portar a unes aliances internacionals. I tenim la Gran Aliança de l'Haia, formada per Gran Bretanya, Àustria, Holanda, després afegirien Prússia i la majoria dels estats alemanys, que volien col·locar a la corona espanyola l'arxiduc Carles d'Àustria. I d'altra banda tenien a França, que ja tenia el seu monarca, era Felip d'Anjou, i França va aconseguir el suport de Colònia, de Bavaria, de Savoia i de Portugal. Tots aquests dos últims al final van canviar de bàndol. I és que això de canviar de bàndol va passar sovint. La guerra començarà l'any 1702. I a l'any següent, l'emperador austríac farà encara més força i proclamarà rei d'Espanya a l'arxiduc Carles. Per tant, oficiosament, n'hi havia un altre rei, que era l'arxiduc Carles, tot i que Espanya estava ja governant el que havien posat els francesos, el Felip d'Anjou. El 1705 tenim un altre episodi. Catalunya havia jurat fidelitat a Felip V, canviarà de bàndol. Felip V era Felip d'Anjou, canviarà de bàndol. Deixarà el bàndol dels Àustries i s'anirà al bàndol dels Borbons. Signarà un acord, el pacte de Gènova, amb Anglaterra. Per què Catalunya canviava de bàndol? Perquè els anglesos li prometien que si recolzaven el seu candidat, doncs li donarien ajuda militar, que va ser efectiva, li donarien garanties de respectar les seves institucions i, a més, n'hi havia un tema econòmic que Anglaterra facilitaria el comerç amb Amèrica. Des del port de Barcelona sortirien vaixells. És a dir,
que en cas de guanyar el seu candidat tindria un comerç, una via directa amb Amèrica. I Catalunya va canviar de bàndol. Si a Europa el conflicte anava a guanyar la Gran Aliança, doncs els àustries, el bàndol dels anglesos, a la península era diferent. València i Aragó van ser derrotats el 1707, només quedava la zona de Catalunya i dins de Catalunya hi havia regions que anaven canviant-se de bàndol també, i tot fa un giro com una pel·lícula d'aquestes, l'any 1711. Morirà l'emperador Josep I, que havia succeït a Leopold I. El cas és que per aquestes coses, per aquestes morts successives, aquell arxiduc Carles que proposava Anglaterra es convertirà en emperador d'Àustria. Això ja a Anglaterra no li agradava. Anglaterra no volia tenir un emperador d'Àustria amb totes les terres del centre d'Europa que, a més, governés a totes les terres d'Espanya i els seus territoris transoceànics. Era com portar la fitxa al punt de partida. Aquell Carles I i V d'Alemanya, que tenia tot aquell gran imperi, aquell Felip II dels àustries, que tenia un gran imperi, van dir, no, ara no podem fer un altre gran emperador, no ens interessa aquest candidat. Igual sí que ens interessa el candidat francès, que sigui Felip d'Anjou, que serà Felip V, el Borbó, i el 1713 signaran el Tractat d'Utrecht, on posaran una pau internacional, el conflicte s'acabarà, les tropes de l'Aliança abandonaran Catalunya i Catalunya serà l'única regió que es quedarà sense plegar, sense rendir-se. I, clar, ara el Borbó, ara Felip V, ho tenia molt fàcil. Atacarà les tropes, la resistència catalana, el setge sobre Barcelona durarà un any, com tenim aquí aquest plànol, aquest mapa. Això és la ciutat de Barcelona, no? La muralla, i aquí n'hi haurà un setge ferotge durant un any, un setge que costarà moltíssim guanyar els Borbons, fins que al cap d'un any, l'11 de setembre de 1714, que celebrem la Diada aquí a Catalunya, doncs Barcelona caurà en mans de les tropes borbòniques. Clar, i arribem a l'últim punt del tema, i aquesta derrota de Catalunya per part de les tropes borbòniques, per part de Felip V, no seria gratis. En la derrota, doncs, Felip V emitirà un decret de nova planta. Aquest decret de nova planta voldrà castigar a Catalunya i a les ciutats que es van rebel·lar en contra d'ell i voldrà fixar un model centralitzador. Posarà un capital general que es convertirà en la màxima autoritat del Principat. Recordeu que fins i tot algun virrei dels Àustries el van matar a la Guerra dels Segadors. Aquest capital general representava el rei i presidia la Reial Audiència, que s'encarregava de les lleis. A més, tenia un intendent per obtenir recursos necessaris que necessitava la corona. I la resistència, doncs, va venir alguns focus de resistència armada, molt pocs, es va acabar el 1725. A més, aquesta resistència va ser més aviat en mode de memorials, de cartes, i Felip V va premiar aquells que li van recolzar durant la Guerra de Successió. Són els anomenats botiflers, i aquests botiflers van rebre càrrecs i beneficis. En canvi, els que van anar en contra d'ell van ser durament castigats i van haver fins i tot de marxar d'aquí. Culturalment, doncs culturalment hem de dir que la Universitat de Barcelona la va tancar Felip V, se l'en van portar cap a Lleida, a Cervera, i el castellà es va convertir en la llengua oficial de la Reial Audiència. A més, Felip V es va voler assegurar que Barcelona no tornés a rebel·lar-se, Catalunya, i aquesta imatge que teníeu aquí, una miqueta tapada per aquesta d'aquí, doncs ens podem comprovar que això és el parc de la Ciutadella. Actual, doncs aquell parc de la Ciutadella actual, en realitat era una caserna militar, ara ja va construir una caserna militar davant de les portes de Barcelona, perquè en cas de rebel·lió, doncs les tropes borbòniques ràpidament
autoressin aquesta rebel·lió. Moltes gràcies per la vostra atenció.